Bones, Eclectic Copube van guanyar el segon premi al Germinador Social de 2022 a la categoria de transició energètica amb el projecte La Casa por el Tejado. Vaig a fer un poc de memòria en què consistia el projecte. El projecte consistia en rehabilitar vivendes en zona rural a partir d'energia renovable. Es crea una comunitat energètica al poble i s'instal·len panells fotovoltaics damunt de les teulades de les vivendes que es volen rehabilitar. D'aquesta forma obtenim dos beneficis principals. Per un costat, s'estalvia el cost elèctric de la gent que forma part de la comunitat energètica i per l'altra banda es creen uns bons de rehabilitació per a rehabilitar les vivendes a partir de la energía venuda al mercado eléctrico. Durante este último año el proyecto ha evolucionado bastante. Hemos reforzado nuestro equipo técnico. Antes de participar en el Germinador Social éramos 3 socias y gracias al premio hemos conseguido una nueva incorporación que ha finalizado con una nueva socia en la cooperativa. Esto, sumado a la difusión de nuestro vídeo y a la visibilidad dentro de la plataforma web y de la página web del Germinador Social, nos ha permitido ponernos en contacto con mucha gente de los pueblos que serán parte del proyecto. Así, durante este año hemos preparado diferentes convocatorias de cara a realizar el proyecto el año que viene. I com es troba el projecte a dia d'avui? Hem aconseguit una sèrie de subvencions, com són el PERTE, del Ministeri de Treball i Economia Social, i una subvenció de l'Ajuntament de València que ens permetran desenvolupar el projecte de cara a 2024. Ara mateix som 2 persones contractades i 4 sòcies treballadores a la cooperativa. I per últim, tenim la intenció d'utilitzar la segona part del premi, és a dir, la finançació de COP57, amb els quals estem en contacte i estem realitzant els tràmits per fer-nos socis. En conclusió, aquest premi ens va servir en les etapes inicials del projecte i, com heu vist, hem aconseguit desenvolupar-lo i tenim la intenció i la convicció de que es farà realitat de cara al 2024. Moltes gràcies.